Nosaltres som els valencians del nord, som els illencs de Ponent, seguim pensant en els països catalans perquè tenim un múscul que es diu memòria. I nosaltres no tenim memòria de peixos, sinó que tenim memòria d'elefant. I en aquest país hi ha hagut una cultura progressiva de desculturització i de despolitització, però no negarem que la llengua de Joan Fuster, que la llengua de Maria Mercè Marçal, que els poemes d'Avila Major són els que ens agrupen avui, encara com a realitat social i cultural que voldríem també política i que avui reconeixem que s'ha de fer des de la confederalitat i que avui és Catalunya qui porta el ritme cap a la plena llibertat política. Avui encara no podem anul·lar la sentència de mort a un poeta com Miguel Hernández. El millor del país continua estant avui a les cunetes. Després tenim el bloc de la corrupció. Jo el primer record que tinc personal és el cas Naseiro, un senyor que es diu Eduardo Zaplana, que va ser president de la Generalitat Valenciana, que després va ser ministre d'Aznar i que avui treballa a una multinacional com Telefònica, va dir que estava en política per forrar-se. D'allà en avall, torquen estripada, no? Tot ha sigut igual. Si ens situem 18 mesos enrere als Països Catalans, resulta que el president de la Generalitat Valenciana està imputat per corrupció, que el president del Consell Insular estava imputat per corrupció i que una cosa que es diu Encaja, que després va dir Bankia, no? I que li va deixar 3 milions perquè evités la presó i que a casa nostra implosionava el cas Palau Pretòria. I que hi ha 125.000 famílies al País Valencià que s'han matriculat en valencià, el català de tots també, i no els hi deixen. Això sí que és exclusió massiva i apartheid lingüístic.